Ah, vale, ok. Doncs bon dia, Ivon. Bon dia. La primera és saber com estan els jugadors. Has tornat a recuperar efectius, però no sabem en quines condicions es troben. Com han tornat els entrenaments? Bueno, pues, hi ha una mica de tot, no? Hi ha jugadors que han tornat bé, hi ha jugadors que han tornat malament i hi ha jugadors que no han tornat, no? Doncs, bueno, ahir va ser el primer dia que vam poder fer un entrenament de 5x5 amb 11 jugadors. Avui no hem pogut fer amb 11, ho hem fet amb 10. I bueno, ara mateix no sabem si viatjarem amb 10 o 11, no? Perquè bueno, hem tingut problemes amb l'Amin i no sabem com està encara. Però bueno, és el que hi ha i afrontarem el partit bueno, amb la millor determinació possible per competir. Ivon, precisament aquest és el problema. Com es prepara un partit així? Bueno, amb dos entrenaments de 5x5 i amb la gent que ha de parar per respirar, bueno, és difícil, no? Però hem de tornar una mica al que vam fer la temporada passada, no? de reduir el temps a canxa, d'augmentar tot el possible la rotació, tot i que amb 10 jugadors bueno, serà difícil, però ho hem d'intentar, no? A més, bueno, juguem amb un equip que en els últims 5 partits ha mostrat una cara molt competitiva, juguen a molt ritme, especialment a casa, on ha guanyat els últims 3 partits, i bueno, sabem que serà molt complicat, però també ho va ser la temporada passada i ho vam fer bé, no? Doncs hem d'anar allí i trobar les nostres opcions des de l'energia que et dona no haver competit en les últimes 2 setmanes, no? Que també això a l'esportista le motiva, no? Tornar a jugar, tornar a competir i bueno, tot i que ho farem sense molt ritme, sense encert, sense, bueno, sense aquesta xispa que necessites per jugar, ho farem també des de les ganes de tornar a fer-ho. Sí, et volia demanar, Ivon, de l'Amin, que deies que era dubte, què és el que té? No ho sé. Té problemes perquè és un dels que ho van passar amb més símptomes i bueno, li costa respirar, li costa córrer, té dolors, encara bueno, no està al 60%, no? Ell ens vol ajudar tot el possible, però bueno, avui no ha pogut entrenar. Bueno, ha anat a l'hospital i veurem si pot venir o no. Això és tot el que puc dir-vos. Sí, no sé si ens pots dir exactament quins són els jugadors que són baixa i quins els que t'emportes, o quants t'emportes. Bueno, ara mateix em porto 10, que són el Clevin, el Cody, l'Uri, Guille, Drew, Mario, Nacho, Tunde, Musa i Víctor. Aquests són els 10 jugadors que segur, si no passa res d'aquí a 30 minuts, que tot és possible, viatjaran a Bilbao. Més, veurem què passa amb l'Amin, que està a l'hospital. Conor també era... Conor és positiu. Ah, vale. Sí, no sé si es pot fer una mica de valoració del rival del Bilbao, no? De quins són els seus punts forts, febles, com els vols... Bueno, com us he dit, és un equip que està en els últims 5 partits ha competit molt bé, no? No només ha guanyat a casa 3 partits amb Gran Canària, Brogan i Obradoiro, sinó que també bueno, ha competit molt bé en València, guanyant de 20 punts en el tercer quart, ha competit molt bé en Vitoria fins als últims 2-3 minuts i bueno, crec que és un equip que ha agafat aquest ritme, no? Aquests mecanismes. També crec que l'arribada d'Estefan Peno, crec que Kairi Thomas les ha ajudat molt quan el Godel que ha estat fora, el Damian Inglis les ha donat bona creació des del poste baix en la posició de 4, un equip que ha començat a controlar el rebot defensiu per córrer a la seva canxa, bueno, un equip que donava símptomes d'estar molt bé, no? També bueno, portant una setmana sense jugar, però bueno, almenys ells sí que han pogut entrenar, no? I mantenir aquest ritme de competició entrenant, aunque no és el mateix. Però, bueno, crec que ens trobarem un equip que a casa està jugant molt bé, amb molt encert, saben què han de fer per controlar els partits i bueno, hem d'estar preparats, no? perquè bueno, a vegades utilitzen coses que a nosaltres particularment ens fan mal. No? Doncs hem d'estar preparats
i concentrats per intentar aturar-les una mica en aquelles coses que ells ho fan bé, ho fan molt bé. Ho teniu? Una més, bueno, en la mateixa línia que comentaves abans, i doncs, que no és la situació amb la que t'agradaria preparar aquest partit, però sí que potser el que vam viure la temporada passada, que vam passar per una situació semblant, és una ajuda de cara a plantejar el partit de demà. Bueno, la situació és una mica diferent, no? Quan vam anar a Gran Canària ho vam fer amb més jugadors que avui i amb, bueno, i amb més entrenaments i també amb un partit que vam jugar amb l'Anverb de Giants, no? Aquí a casa, bueno, una manera de tornar una mica més light, no? Amb un partit a casa, amb un rival no molt perillós, no? Bueno, va ser una mica diferent. Ara ens trobem tenir que anar a Bilbao contra un equip que està jugant bé i, bueno, amb només 10 jugadors. Bueno, no és el mateix, però és veritat que a l'equip le veig, bueno, amb ganes de competir. De tornar, no? Després d'estar 12 dies sense entrenar, sense competir, que és el que a les esportistes les agrada, pues, això sí que ho tenem, no? Aquesta energia. Bueno, jo crec que l'any passat amb aquesta energia ens va donar molta intensitat, no? No en cert, però sí intensitat, no? I bueno, crec que per ahí pues, podem ser capaços de competir. Bé, gràcies. Doncs, bon dia, Oriol. Aprofito per demanar-te això, com et trobes i com us trobeu els companys, no? Que ahir vau tornar a entrenar pràcticament tot el grup, com esteu? Bé, a veure, cada vegada millor. Sí que és veritat que físicament, pues, es nota l'haver estat a casa confinats, però bueno, teníem moltes ganes de tornar a estar junts, de poder entrenar una altra vegada, perquè des del partit de París no ho havíem pogut fer. Així que, bueno, contents de tornar a estar junts i amb moltes ganes de reprendre la temporada i bueno, intentar fer un pas endavant i tornar-nos a col·locar a les posicions de dalt. Sortida complicada, no? Bilbao, a més un equip que ho està fent molt bé aquesta temporada, bueno, els últims partits, no? Especialment a casa. No sé què destacaries una miqueta del rival i per on passen les nostres opcions. Sí, és veritat que és un rival que els últims partits a casa, pues, ha guanyat 3 partits importants, que estan amb confiança. Sempre ha sigut un camp difícil, però sembla que aquest any, pues, encara més. Necessitem tornar a ser l'equip que volem ser el més ràpid possible, no? Hem tingut un parón molt llarg, sortim d'una situació que no és fàcil, però hem de tornar, pues, a ser aquell equip sòlid en defensa, que no anotin fàcil, són un equip que són de ratxes, que fiquen, sobretot a casa, en transició molts punts i hem d'estar, pues, molt sòlids a darrere, controlar el rebot sobretot i en atac, pues, intentar passar-nos millor la pilota i crec que les claus són aquestes, no? Tornar a ser un equip. Ho has contestat ara ja una mica, Uri, però en aquest sentit és, tot i que la necessitat que té l'equip de tornar a ser el que era, amb tot el que ha passat, poder no, ho complica encara més perquè quan hi ha inactivitat es tenen més errades, no es té tan el punt de mira tan fi, no sé si tot això ho complica encara més. Sí, evidentment que ja he dit que no és una situació fàcil, bueno, que portem molts dies sense estar junts, però crec que aquest equip i aquest club, si hi ha algú que es caracteritza, és que quan les coses, pues, són difícils, que sembla que tot ha d'anar en contra nostra, pues, és quan surt, quan mostra aquest caràcter i tenim ganes de tornar-ho a fer, no? L'any passat ja vam passar per aquesta situació, teníem molts partits seguits, sortíem de molts Covid i bueno, crec que l'equip va demostrar un tram final de temporada molt de caràcter i crec que ara hem de reflexar-nos una mica en això i intentar, doncs, tornar a ser aquest equip amb aquest caràcter, defensar i a partir d'aquí, pues, evidentment, emportar-nos la victòria. Però on passarien demà les opcions de competir, de tenir opcions de victòria amb la situació que teniu? Per on creus que passarien? Bé, sobretot quan jugues contra Bilbao i jugues a casa seva, sobretot està molt ben defensa, no? Molt sòlids, com he dit, són un equip que tenen molts punts, que quan juguen a casa, pues, una mica com el Breogán, no? Sembla que les canastes encara valguin més del que valen i crec que hem d'estar molt atents
en defensa i, com he dit, també pues, mira, reflexar-nos una mica potser en el partit de Breogán, no? Que són un equip que a casa són molt forts i nosaltres pues, no vam estar a l'altura en aquell partit, així que crec que hem d'agafar d'exemple allò i sortir amb molta més intensitat.